Aquest era un any especialment difícil, molta sequera, vent, temperatures altíssimes i tanmateix el resultat del que ha estat la campanya, Déu-n'hi-do, ha estat força positiu. Moltes menys hectàrees cremades, menys incendis que l'any passat i això ha estat gràcies als serveis d'emergències i de seguretat del país, que són uns enormes professionals i que cada vegada són més, estan més dotats i tenen més mitjans per fer-ho possible, però també gràcies a tots els ciutadans. I aquest era una mica el missatge. La majoria dels incendis han tingut, com mai, menys d'una hectàrea. Això és gràcies als avisos dels ciutadans i ciutadanes. I hem volgut fer aquesta presència avui als mitjans de comunicació i també aquesta campanya d'agraïment. Vam demanar que a Catalunya Foc Off, que no hi hagués foc a Catalunya, que hi havia responsabilitat per part de tots i ara doncs, també volem donar les gràcies per aquesta responsabilitat que heu demostrat tots els ciutadans i ciutadanes.